Sí, bueno, aquí hem posat només un mapa d'aquest territori amb aquestes tres regions, Catalunya, Occitània i les Illes Balears. L'euroregió va ser creada el 2004, des del 2009 té un estatut jurídic propi europeu o de dret europeu. Som una AECT, vol dir Agrupació Europea de Cooperació Territorial, la qual cosa ens permet tenir un pressupost propi, un equip de treball propi. Ara mateix la seu és a Perpinyà. Estem a la mateixa estació de trens, així que és fàcil visitar-nos. Sou molt benvinguts, sempre. I aquí és una mica la governança. Doncs hi ha una assemblea general, és constituïda pels presidents dels tres territoris i els delegats dels presidents. Aquí aquesta foto va ser presa al febrer del 2019, va ser l'última assemblea general. L'euroregió té també una presidència de torn de 18 mesos i en aquest moment és el govern de les Illes Balears qui presideix l'euroregió. La presidència el que fa és impulsar, donar idees que després han de ser aprovades per l'Assemblea General i executades per l'AST, per aquest equip del qual el Xavier n'és director. Les convocatòries cultura, com es deia aquí, ja tenen un cert recorregut. La d'enguany és la desena. I aquí veiem que al llarg dels anys s'han presentat 117 projectes, 44 de seleccionats. Jo aquí he fet els números, també això vol dir un 38%. L'Àlex deia que Europa és 1 sobre 5, no? Entre 15 i 20%. A l'euroregió és un 40% en mitjana, vol dir que és més fàcil ser seleccionat a l'euroregió que no pas a Europa, val la pena. L'any passat, com deia també el Francesc, hi ha hagut 18 candidatures, 8 projectes seleccionats. Això és un 44%, no està pas malament. Tot això per dir-vos que val la pena. I aquí teniu les temàtiques que van ser seleccionades en el passat. Veiem que la música és la temàtica més present en els projectes, però també l'art contemporani, l'audiovisual, més aviat la vessant educació a la imatge, temes de patrimoni, material, immaterial, el circ, els arts del carrer. És veritat que els llenguatges més universals són més fàcilment desenvolupables d'alguna forma que la qüestió, per exemple, de la llengua, ja que hi ha diversitat de llengües. Aleshores, volia presentar la convocatòria d'enguany. La convocatòria d'enguany és la desena, té una dotació financera de 140.000 euros amb aquests objectius, que són bàsicament els objectius del qual ens va parlar també el Xavier, no? Impulsar partenariats estructurants, sostenibles, que es puguin mantenir en el temps, noves audiències, innovació, i també enfortir aquesta capacitat d'actuar a escala transnacional. Tot això crec que el Francesc ho va explicar molt, molt bé. Jo crec que tot el que ens ha dit és realment el cor, no? L'essència d'aquesta convocatòria. I aleshores, la convocatòria d'enguany té dues línies, una línia d'ajuts a projectes d'abast euroregional i una línia d'ajuts a projectes d'abast europeu. L'Àlex parlava de 3 anys. Els 3 anys en qüestió són des de fa 3 anys que la convocatòria té aquestes dues línies, perquè en els primers anys només cobria, diguem, els projectes de més petita escala, doncs d'escala euroregional. Però enguany hi ha una gran novetat, ja us explicarem, i potser l'Àlex també després segur ens donarà també unes llums. La gran innovació de la convocatòria d'enguany és que té dues fases. Hi haurà un dossier de precandidatura que s'haurà de presentar ben aviat, el 27 de maig, però molt, molt senzill,
I la idea, com deia el Xavier, és enguany de poder acompanyar molt millor els projectes abans de la presentació final. Territoris elegibles. Doncs, les entitats participants en els projectes han de tenir seu en els territoris, perdó, membres, Catalunya, Balears i Occitània, com a mínim una entitat per territori, això vol dir projectes que han de tenir com a mínim tres partners, tres socis. És possible integrar entitats de fora de la regió, però no podran rebre finançament. Finançament de la regió, en el marc d'aquesta convocatòria, evidentment. És una convocatòria molt oberta, qualsevol disciplina i expressió artística pot estar present. Aquí teniu un llistat de temàtiques, de sectors, subsectors. Només amb l'audiovisual s'ha d'anar una mica amb compte, potser l'Àlex ens dirà alguna cosa, sobretot la vessant Europa Creativa, que és més complexa, i doncs hi ha els dos subprogrames, cultura i mídia, i un projecte estrictament audiovisual no es pot presentar a la part, al subprograma cultura, ja veurem. També és molt obert pel que fa al tipus d'activitat. Pot ser tant la producció, el desenvolupament, la difusió d'obres, la conservació i restauració que incorporin una expressió artística, intercanvis culturals i, evidentment, les tasques associades, relacionades amb la gestió del projecte i també activitats de formació per a professionals del sector. Poden participar persones, entitats amb una personalitat jurídica de dret privat, sense ànim de lucre i amb ànim de lucre, o sigui, empreses dels tres territoris, però també persones jurídiques de dret públic, o sigui, museus, biblioteques, arxius, etc. Diem també que cap institució amb funcions executives dels governs no pot ser finançada per l'oració. Aquí compta, no estem parlant evidentment d'ajuntaments, diputacions, etc., que sí que són elegibles, a vegades hi ha confusió. Aquí els governs membres estem parlant de la Generalitat de Catalunya, del govern de les Illes Balears i de la regió Occitània. Doncs cap problema si un ajuntament, una diputació participa, no hi ha cap problema. Ja està. Aleshores, com deia, per primera vegada, és una innovació enguany, la convocatòria doncs, serà en dues fases. Una primera fase, ja veurem, el termini és ben aviat, tenim tres setmanes davant nosaltres, doncs, tothom s'ha d'espavilar, però és molt senzill, ja veurem, hi ha un formulari de precandidatura, són dues pàgines, al qual s'ha d'afegir una carta de compromís del líder, però aquí cap compromís financer, es tracta del compromís de presentar la candidatura final i també el compromís de participar diguem en el temps de formació, de coaching, d'acompanyament cap a la candidatura final. I això, com deia abans, un projecte que tingui com a mínim tres entitats dels territoris i cap compromís formal encara. Quan diem compromís formal vol dir financer també. Fase 2. I aleshores els projectes seleccionats en el marc de la fase 1 podran participar a un taller de coaching que organitzarem i presentaran després la candidatura final, que aleshores és més elaborada, és molt més detallada. Ja veurem. Pel que fa al formulari de candidatura, hi ha dos formularis. Hi ha un formulari pels projectes d'abast euroregional i un formulari pels projectes d'abast europeu. El formulari dels projectes d'abast europeu té dues parts, el pla A i el pla B. El pla A és quan diguem, el projecte guanya Europa Creativa, és seleccionat a Europa Creativa. El pla B és
en cas de no selecció, què podem fer? Com el podem dimensionar i aleshores desenvolupar el projecte en un marc més local, de forma també a preparar-nos, com deia el Francesc, que aquesta experiència d'un any o dos de projecte més a petita escala pugui servir, no, per presentar-nos novament a Europa Creativa, en el cas que no hem aconseguit passar la primera vegada. I aquí estem. Aleshores, el que preveu la convocatòria és que seleccionem, doncs, hi ha uns criteris de selecció, l'Àlex n'ha parlat, i s'avaluaran els projectes, i la idea és seleccionar un màxim de 10 projectes de dimensió euroregional i 3 projectes de dimensió europea en el marc de la primera fase. Aquests projectes, aleshores, es presentaran, participaran en aquest temps de formació, d'acompanyament. Aquí teniu després els criteris d'avaluació. La rellevància és molt la consistència amb els objectius de la convocatòria, i són els que estan a la convocatòria. Si es tracta d'un projecte d'abast europeu, evidentment, consistència amb els objectius de la convocatòria en qüestió, de la qual ens parlava l'Àlex. No? El projecte ha de respondre als objectius del programa. La qualitat del contingut, la forma com estan descrites, les activitats, els resultats. Però aquí, en la fase 1, realment tot ha de ser molt senzill. No demanarem els indicadors, per exemple. Això ho reservem a la fase 2. Volem realment que el dossier de fase 1 sigui molt, molt senzill i que ningú s'espanti. Intervenció. La idea és simple, eh? És a dir, si veieu que els recursos són limitats, si veieu que voleu una Europa Creativa o no, o tenir un impacte regional, és millor fer two page, dir el memo, explicant objectiu clarament què busqueu, què us fa falta, qui teniu, amb tota la il·lusió del món, perquè la pròpia comissió vegi si hi ha projecte o no. Per què? Perquè així anem apostant sobre segur. Llavors, aquells seleccionats passen a segona fase. I llavors, què us donem? Us donem ajut en espècies, que és el training, el coaching, amb tot allò que vosaltres mateixos heu explicat en el DAFO. És a dir, doncs vaig coix de xarxes socials, doncs vaig coix amb trobar partners, vaig coix amb finançament, amb pla de màrqueting, amb impacte i sostenibilitat, amb mesura d'indicadors, per exemple, que és una cosa que en un moment la gent va fluixa, a tot arreu, eh? Nosaltres usem el coaching. Per tant, la primera fase, com deia el Joao, i ja deixo continuar, eh? Pensava que em miraves perquè volies que intervenís. Eh? No, perquè jo sé que l'Àlex ha estat molt, molt insistent en el tema que ha de ser molt senzill, molt senzill la primera, molt senzill, perquè ningú s'espanti. És molt senzill, és veure, tenim pel·lícula o no tenim pel·lícula. Llavors, a partir de pel·lícula, expliquin més coses. Eh? Perquè, per què? Perquè no té cap sentit que feu l'esforç amb totes les dificultats, quan els recursos són limitats, amb una cosa tan feixuga com és Europa Creativa Cultura, la de gamma alta, si realment no hi ha projecte. Què millor que la pròpia comissió inverteixi els seus recursos en aquells jugadors que van amb els objectius regionals. Aquest seria el headline. Et deixo continuar, disculpa, és que m'ha semblat que em miraves perquè volies no, que fes per una aportació. No, per això, perquè jo sé que l'Àlex... No, sempre has insistit molt amb el tema de simplicitat, que ningú s'espanti. Jo estic, evidentment... No? Sí, perquè normalment, no parlo de la regió, que és un programa que té molt d'èxit, que és molt d'estar a prop, eh? Però Europa espanta tothom, jo ho veig cada dia a l'oficina. Per tant, es tracta de no espantar, això és el primer pas. Continua, please. Doncs, fase 2. Aquí, doncs, com deia, bueno, hi haurà un temps de coaching personal, de seguiment, d'acompanyament. La idea és realment acompanyar, ajudar-vos, i per això seleccionarem experts en diferents temàtiques que podran assessorar els 10 projectes o 11 o 12 que seran seleccionats en el marc d'aquesta primera fase.
I en la fase 2 hi haurà un llindar de qualitat i se seleccionaran els millors en funció dels recursos que evidentment i malauradament són el que són. Són els 140.000 euros del qual parlàvem a l'inici. Després hi ha les dues línies, com es deia, la línia euroregional, doncs projectes d'abast més territorial, de proximitat, i els projectes europeus, aleshores sí, és moltíssim més exigent. Pel que fa als projectes que presentin una candidatura europea, la idea és, això, es comprometen a presentar-se a Europa Creativa. En principi la convocatòria crec que serà publicada a l'octubre, amb un termini de presentació de candidatures al desembre, doncs el temps és curtet. Però la comissió d'avaluació de l'euroregió, bueno, pot prendre tres decisions, no? La primera és dir ok, el projecte que es vol presentar a Europa Creativa, i després, si no passa, d'acord també amb el projecte d'abast euroregional. Podem dir no creiem que el projecte europeu estigui encara, diguem, la cosa madura, i doncs no al projecte europeu, però d'acord, si voleu, amb un projecte d'abast euroregional, o aleshores dir no, o sigui, aquest projecte no passa. Diguem que hi ha un marge que la comissió també pot mesurar i dir, bueno, potser no és el moment encara de presentar el projecte europeu, però si esteu interessats podem acompanyar-vos amb el pla B. Ja veurem més tard si arribeu a presentar el projecte europeu. La durada dels projectes, si són els projectes d'abast euroregional, entre 12 i 24 mesos, un any, dos anys. Europa Creativa, per exemple, permet projectes fins a 4 anys, 48 mesos. Doncs la convocatòria euroregional s'adapta plenament a Europa Creativa. Pel que fa al procés de selecció, els dossiers són enviats a l'euroregió, a l'AST, mirem la part, diguem, d'elegibilitat, si tota la documentació hi és. Després tenim una comissió cultura que funciona molt bé fa molts anys, que selecciona, que fa l'avaluació, i després és l'Assemblea General qui ha de deliberar. Diguem, és el procés més administratiu de selecció de les candidatures. Pel que fa a l'ajut financer, la línia d'abast euroregional, estem parlant d'un finançament que no podrà accedir al 60% del cost total del projecte, i una sol·licitud de subvenció entre 14.000 i 27.999 euros. Què vol dir això? Vol dir projectes amb un pressupost total entre 23.000 i 46.000 euros, més o menys. I doncs l'euroregió aporta un màxim de 60%. Pel que fa als projectes d'abast europeu, el que es diu és que no podrà accedir al 60% del cofinançament propi, o sigui, el 60% del 40% del qual ens parlava l'Àlex. Per exemple, els projectes de la línia de petita escala, és una subvenció europea de 200.000 euros, vol dir que el 40% de recursos propis són uns 130.000 euros, i el que l'euroregió pot fer és ajudar a cobrir part d'aquests 130.000 euros. L'altra part, com deia també l'Àlex, pot ser els recursos, doncs valorar els recursos propis, les persones que treballen, el projecte, etc. Doncs, i aquí es pot demanar entre 28.000 i 100.000 euros, però s'ha de tenir en compte que els recursos de la convocatòria són el que són, i també crec que és més millor, no? Els 100.000 euros és complicadet, hauria de ser una cosa molt, molt bombàstica perquè pugui passar. Pel que fa a despeses elegibles, són bàsicament les despeses elegibles d'Europa Creativa, despeses d'execució,
Doncs el lloguer d'espais, lloguer d'equipament, doncs despeses de comunicació, tota la impressió de documentació, publicitat, manteniment i creació de la pàgina web, tot el que són viatges, en el marc de les reunions i despeses de personal, i la feina relacionada amb el projecte. Les despeses indirectes també, com a Europa Creativa, es pot justificar un 7%, gairebé de forma automàtica. El calendari d'aquesta convocatòria és el següent. Doncs estem ara fent un esforç de difusió perquè sabem que el termini és curtet. Ara tenim 3 setmanes davant nostra. I està bé saber que a Palma hi haurà també una sessió de presentació el 15 de maig. Què vol dir això? Si teniu contactes allà, gent amb qui treballeu, gent que voleu incorporar al vostre projecte, perquè és necessari, també un soci de les Illes, els podeu dir que a Palma el 15 de maig podran anar-hi i explicarem la convocatòria allà. Termini, 27 de maig a les 5 de la tarda, d'acord? Els tallers de coaching ja comunicarem amb més detalls, però la data fixada pel taller de Barcelona és el 9 de juliol. Doncs, com veieu, tot és molt estretet. La fase 2, el termini, ja està per confirmar, però pensem que a finals de setembre, inici d'octubre, perquè puguem comunicar un resultat al novembre, primera quinzena de novembre, perquè després els projectes, si és el cas, es puguin presentar a Europa Creativa. El termini encara no ha estat publicat, però pensem que serà la primera quinzena de desembre. Una cosa també que, bueno, sí que està aquí, no ho he dit, el dossier de primera fase és molt senzill, com deia l'Àlex, són 2 pàgines, però tot i així, necessitem que sigui presentat en 2 llengües, o sigui, en català i en francès. Bàsicament perquè les avaluadors necessiten tenir també la part francesa, també la versió en francès, la qual cosa, bueno, el 27 de maig és un dilluns, podeu escriure les 2 pàgines fins divendres i, per exemple, demanar als vostres companys francesos per fer la traducció durant el cap de setmana. Estic dient per dir, però teniu present amb el timing que al final heu de reservar un marge, un dia o dos, per fer la traducció, d'acord? Està aquí, okay. Diguem el que és el dossier. Doncs el formulari de candidatura de fase 1 en 2 idiomes, després el document de compromís pot ser presentat només en un idioma, i aleshores el dossier de la segona fase, com dèiem, és molt més complet. El formulari de candidatura és més complet i aquí teniu tota la documentació. Encara no està publicada, serà publicada breument, però si voleu podeu mirar la convocatòria de l'any passat. Això ho trobeu a la pàgina de l'Euroregió i el dossier serà, diguem, el que és el dossier de fase 2 serà força semblant al dossier de l'any passat. I ho podeu descarregar i mireu. Per exemple, hi ha un pressupost detallat que és un Excel. I és un Excel que segueix bàsicament l'Excel d'Europa Creativa. La idea és que no heu de fer feina doble i quan si esteu pensant en Europa Creativa ja esteu treballant amb aquesta perspectiva i aleshores l'Excel que heu d'omplir amb el pressupost té la mesma estructura, el pressupost té la mesma estructura que el dossier Europa Creativa, no? per facilitar. Però si voleu mireu, com deia, el que tenim de l'any passat i no canviarà molt. Bueno, això és el que està penjat en aquest moment. Si aneu a la pàgina de l'Euroregió podeu descarregar les bases, que és això, són 7 pàgines, i després teniu això que veieu a la pantalla, que és el formulari de candidatura, que també és molt senzill,
És això, i teniu, bueno, heu de dir quin tipus de projecte feu, si és l'or regional, que és aquest nivell més d'abast territorial, de proximitat, o quin projecte europeu, quin programa europeu. Evidentment, el programa europeu més adient, que és Europa Creativa Cultura, la cooperació a petita escala, però la convocatòria no exclou cap altre programa europeu. Pot ser Europa pels Ciutadans, per exemple, però per això podeu trieu en funció del programa europeu al qual us voleu presentar. Les temàtiques podeu que toca el projecte i el tipus d'activitats. Aquí és el famós DAFO del qual parlava l'Àlex, que podeu detectar una mica l'estat de l'art del sector i l'anàlisi de les necessitats amb fortaleses, debilitats, o sigui, factors sobre els quals podeu tenir una influència, i també els elements extrínsecs, oportunitats, amenaces, i com aprofitar aquestes oportunitats, i com també estar conscient de les amenaces. I després aquí teniu temàtiques d'interès. Trieu tres temàtiques que considereu prioritàries en el vostre cas, o sigui, coses que us interessen desenvolupar. Això és pels tallers de coaching que volem organitzar, per saber exactament quins experts hem de cridar. En funció de les necessitats, es convidaran les persones més adients per respondre a les necessitats dels projectes. El dossier després és molt senzill, a màxim 600 caràcters, bàsicament és un paràgraf, la descripció del projecte, els objectius, resultats esperats, el caire innovador. És aquí que cal mirar una mica al costat i fer benchmarking, comprendre què ha estat fet en aquests àmbits i de quina forma el nostre és realment una novetat. I les accions previstes, doncs, un pla d'acció, el calendari, on voleu fer, la comunicació, com la plantegeu, presentació breu de l'associació. Compte, aquí jo crec que... de fet, aquesta associació... crec que no és el més clar, potser ja s'ha de canviar, és el consorci, d'acord? Presentació breu del consorci. Què vol dir? Vol dir els socis, no? Qui són els socis? El cap de fila i els altres dels altres territoris. Nosaltres estem conscients que en 3 setmanes potser no trobareu, no podeu tenir el compromís de cadascú, però com a mínim hauríeu d'haver fet una cerca i ha contactat socis potencials. Sabem que sobretot a les illes és més complicat perquè és més petit, doncs no, un projecte de circ, no hi ha 30 companyies de circ, és més limitat. Però com a mínim, si heu pogut una mica explorar i detectar i fins i tot contactar doncs el soci potencial. I després, entre la fase 1 i la fase 2, hi ha aquest marge, i nosaltres també us podrem assessorar en el sentit d'ajudar-vos potser a trobar un altre soci potencial fort, amb solidesa, i estem aquí també al vostre servei. En cada departament de cultura dels governs socis hi ha gent que us pot ajudar. Per exemple, si teniu dificultat, com deia, a trobar un soci a Occitània o a Balears, també ens podeu escriure a l'Hora Regió i mirem una mica d'ajudar-vos. No hi ha cap eina encara, diguem, de cerca de socis. És un projecte que volem dur a terme, però encara no existeix aquesta eina, però volem donar tot el suport també a la recerca dels socis més adients. Pel que fa al pressupost, és molt senzill. Aquí a la primera fase, només tenir una idea del pressupost provisional, són les línies també d'Europa Creativa. No cal desglossar per soci, per exemple. Això sí que és necessari en la fase 2, cada soci a què es compromet, aquí no. Només tenir una idea global del pressupost.
I aquí és la carta de compromís del líder, que és també molt senzilla. Em comprometo a preparar la candidatura a la fase 2 i em comprometo a participar en aquestes sessions de coaching i de formació. Aquí és el nostre contacte, estem a Perpinyà, ens podeu trucar, estem a la vostra disposició per donar-vos tot el suport que sigui possible. Moltes gràcies. Gràcies, Joao. Una mica, per resumir, i que es quedi una idea d'aquesta fase 1 en la qual teniu només 3 setmanes perquè us hi presenteu, la candidatura amb poc espai hauria de fer el següent recorregut. Nosaltres, com a entitat XXX, que fem XXX, hem detectat que hi ha una necessitat d'acord a aquestes dades que us proporcionem, XXXX, i us oferim la millor solució d'acord als objectius d'Euroregió, d'acord a XXX, amb els nostres socis, amb la millor qualitat-preu. Sisplau, feu-nos confiança. Aquesta seria el storytelling de la pel·lícula que hauríeu d'explicar en 2 pàgines, i fins i tot seria molt positiu, com deia el Joao, que no tinguéssiu cap inconvenient en dir: perquè en aquest XXX som molt forts, però encara podríem ser molt millors amb la vostra ajut per fer XXX. Per tant, en aquest DAFO no es deu ser pas tímids o tímides d'explicar amb què sou forts i amb què us agradaria millorar encara més el projecte amb el qual sou fantàstics i fantàstiques per arribar a cobrir els objectius de l'Euroregió. Aquest seria l'storytelling de les 2 pàgines. Per tant, la pàgina del DAFO és la pàgina més honesta que podeu explicar, en la qual traieu pit i també, amb una manera positiva, expliqueu com us podem ajudar amb aquells 4 o 5 punts en els quals cercarem coachings pels tallers que farem segurament la segona quinzena de juliol. Moltes gràcies, Joao.